Els professors d'un espai Moodle poden editar l'enregistrament d'una sessió per modificar-ne la durada. D'aquesta manera, es poden suprimir aquelles estones que contenen informació irrellevant per l'usuari que està veient la sessió en diferit. També s'hi poden afegir marcadors per facilitar-ne la visualització. Per editar un enregistrament, primer de tot hem de clicar al nom de la sala dins del curs del Moodle. Un cop dins, a sota de la informació de la sala, apareix la llista d'enregistraments que hem dut a terme. Per modificar un enregistrament, hem de clicar a l'icona de l'engranatge i se'ns obrirà la pàgina de l'editor. A l'esquerra trobem l'índex del vídeo, que podem modificar per afegir marcadors a certes parts de la reunió per facilitar-ne la visualització. A la dreta tenim la visualització de la sala durant l'enregistrament i una barra a sota amb la que podem iniciar i pausar la visualització, una línia de temps, els botons de tallar i desfer, que són dues eines que ens seran útils per a l'edició de l'enregistrament, i el botó de volum, que ens permet reduir o eliminar l'àudio. A la barra de sota trobem el botó Ajustes, que ens permet modificar certes opcions, com amagar el nom dels assistents o amagar certs pots. El botó Guardar, que ens permet deixar l'enregistrament ja editat. I el botó Volver a l'original, que ens permet revertir canvis i tornar a l'enregistrament original. Si volem eliminar parts de l'enregistrament perquè creiem que no són útils o volem fer més àgil el vídeo, haurem de cercar la part que volem esborrar, fer servir aquests dos triangles per delimitar-la i seguidament clicar al botó Cortar. Si ho hem fet correctament, la part eliminada quedarà en color vermell dins de la línia temporal. En cas de que ens haguem equivocat, podem fer servir el botó Deshacer per a revertir els canvis. Si volem afegir un marcador per ajudar els participants a trobar un moment exacte de la sessió, podem fer-ho situant-nos en el moment exacte dins de la línia temporal i clicant al botó de Añadir marcador. Apareix una finestra on haurem d'escriure un títol per a aquell marcador i, si ho volem, una nota descriptiva. Al finalitzar, és important clicar Guardar per desar els canvis.